Bé, com a prova tècnica, avui hem preparat una orada a la sal. Jo personalment no la pensava mai. Veníem un poc com a les fosques, vens i no saps on pots anar, no has anat mai, ni sabies si caigirien de llant. No pots estudiar de que teva de dir, demà m'ho faran, o fem unes llenties. No sabíem, veníem i no sabíem ni si demanirien pell, ni llant, ni vistat, res de res. I vens, no pots dur res a preparar, a dins el que hi ha per preparar de que teva, perquè no saps aquí com, l'actuació d'aquí com serà, clar. I quan et diuen un peix de peix, i m'haguessin dit pollastre, i són fer pollastre, i sí. Així que l'he vist, va pensar que era un peix, ara. Tampoc ho sabia. Sí, ho imaginàvem, ho podíem imaginar, però no ho sabíem. Consistirà en desespinar-la un membre de cada equip. L'altre membre de l'equip ha de fer una guarnició per poder emplatar de cara a un convidat o un client. Desespinar-se d'orada, he pensat que seria fàcil, n'he desespinat bastantes també, i he dit que no seria molt complicat. L'objectiu és, en primer lloc, llevar la sal del peix. Agafem un ganivet, marcam el peix per de fora, a partir d'aquí, hem d'anar molt en compte, que no se mos quedi ferrat. Ja començam a moure el peix, retirant la sal, com veus. Molt bé, en aquest moment, quan ja tenc pràcticament el peix preparat per començar a fer net, el que hem de fer, i és molt important per no salar massa el peix, és canviar les pinces. La retiram i agafam unes de netes. Jo en primer lloc el que agafaré és la forqueta amb la mà dreta, perquè per rompre la pell, sense tocar el peix, sense tocar la carn del peix. Començaré de la part de la cua i retirem, com veus. I mos quedi preparat per fer net. Molt bé, a partir d'aquí separam la panxa del llomet i traiem el llomet. A partir d'aquí, comprovant que no tingui espines, li tornem a fer la volteta. Ara tenim la part de baix i el que hem de fer és, ja tenim la cua desfeta, retirem la part de les espines dorsals. Després, a la part de l'espina, per retirar-la, el que hem de fer és la cuera, fem una lleugera pressió perquè boti de la carn del peix. I així se'n va de fàcil. A partir d'aquí ja mos trobem la part de la panxa i el llomet de baix, retirant les espines de la panxa, fent la clenxa, que jo li dic, i amb molt de compte retirant la part de la panxa. Com veus, anant alerta que no se mos rompi el peix, el presentem enmig. Com veus, sempre fem feina amb la cuera i la forqueta en el mateix temps, i més o manco ha d'acabar així. La guarnició la posaríem a la part de dalt, que s'ha de preparar un membre de l'equip. Molt bé.